L'ICS continua sent el principal referent públic sanitari de Catalunya, amb 369 centres d'atenció primària, 446 consultoris locals, 8 hospitals i 55.804 professionals, hem garantit la continuïtat i l'accessibilitat dels serveis arreu del territori. L'activitat assistencial ha tornat a assolir xifres rellevants, 42 milions de visites a l'atenció primària, més de 128.000 intervencions de cirurgia major, 235.831 altes hospitalàries, més de 900.000 urgències ateses i més de 4 milions de visites a consultes externes. Aquest 2025 ha estat l'any de creació i desenvolupament del Pla Estratègic 2026-2028, un nou pla que aposta per la cohesió com a grup, l'enfortiment de l'autonomia de gestió i l'orientació a valor com a eix de la transformació de la nostra organització. A l'Institut Català de la Salut sabem que les persones són el nostre principal actiu i any rere any reforcem la formació i impulsem iniciatives de benestar emocional, salut laboral i igualtat. A l'atenció primària hem incorporat 17 centres al nou model de centres de salut integral de referència impulsat des del Departament de Salut per avançar cap a una atenció primària més eficient, accessible i centrada en les persones. Hem impulsat una millor comunicació interna amb Espai X, la nova intranet corporativa, i aquest també ha estat un any d'aniversaris, els 25 anys de la Unitat de Salut i Prevenció, els 70 anys de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron i els 40 anys del desplegament del treball social sanitari. A l'ICS entenem la salut més enllà de l'atenció assistencial i treballem amb la comunitat i els agents del territori. Hem incorporat la veu dels pacients en el disseny i l'avaluació dels serveis per avançar cap a un model més proper i accessible i hem continuat el desplegament de l'estratègia d'Arts en Salut amb la presentació de la guia breu per engegar projectes d'Arts en Salut. A l'ICS treballem per garantir la sostenibilitat del sistema sanitari des d'una mirada econòmica, ambiental i social. Aquest 2025 hem optimitzat recursos i impulsat mesures d'eficiència energètica, energies renovables i una millor gestió dels residus sanitaris. Tot això amb una mirada de futur, construir un sistema sanitari viable i responsable amb les generacions futures. Trobareu la memòria 2025 en un format interactiu que permet consultar, analitzar i filtrar les dades per gerències, centres o activitats a x.gencat.cat.